Lliurada a la PAC 1, disposeu fa uns dies de la guia d'estudi del mòdul 2. Vegem a mode de resum quins són els conceptes més importants d'aquest segon mòdul. Si dividim en teoria i pràctica, començant per teoria, els conceptes més importants són, per un costat, diferenciar els models de costos orgànics i inorgànics i per l'altre els models anglosaxons. Per això teniu diferents supòsits pràctics, però com sempre el més important és el debat. Per lliçons, la lliçó 1 et dona una visió històrica del que tractarem i a efectes pràctics us convé entendre molt bé el punt 1.3. La lliçó 2 és totalment fonamental, principalment l'apartat 2.7. Per últim, a la lliçó 3 trobaràs els conceptes claus per un bon desenvolupament pràctic. A destacar, valoració d'existències, prestacions recíproques i la part potser que sempre trobeu més complicada, producció en curs. Així doncs, aprofundiu a la lectura, comenceu a resoldre la part teòrica de la PAC i prepareu-vos perquè molt aviat començarem el debat pràctic.